Bueno, estem en un qüestionari per als alumnes de primària del Col·legi de Jaume I de Catarroja. Bueno, per a començar, recicles a casa? Sí. Vale. Coneixes les 3 R's? Quines són? Reutilitzar, reciclar i reduir. Molt bé. Recicles a casa? Sí. Vale. Coneixes les 3 R's? Sí. En què consisteixen? Recicles a casa? Sí. Coneixes la llei de les 3 R's? Reciclar, reduir i reutilitzar. Què li diries a Menús per a motivar-los a reciclar? Que tindrà que com se pone menús, crear un poc de fantasia i veure que tenim que reciclar perquè si no el món s'apagaria. Creo que es important reciclar. Sí. ¿Coneixes la basura? Sí. ¿Recicles a casa? Abans de la xarra coneixies la llei de les 3 R's? Sí. Saps quines són? Sí, reciclar, reutilitzar i reduir. Coneixes l'ecoparc? Sí. Molt bé. Què li diries a un xiquet més menuts per a motivar-los a reciclar? Pues que si reciclen tendrán un bon lloc. Creo que és important reciclar. Sí. Coneixes l'illa basura? Sí. Molt bé. Abans de l'entrevista, Sí. què penses que s'ha aconseguit reciclant? Pues un bon sentido per al futur. Bona vesprada, estem encara en una alumna de sexta del Col·legi Jaume I. Claro, recicles a casa? No. Però a partir d'ara reciclaràs? No. ¿Crees que es importante reciclar? ¿Coneixes l'illa de basura? Sí, pero me acaban de presentar ahora en la clase. No, yo antes no la conocía, pero... No, ya. ¿Recicles a casa? Sí. Vale. ¿Coneixes les 3 R's? Reciclar, reduir y... ¿Qué les dirías a tus alumnos para motivarlos a reciclar? Pues que no estamos mal porque la gente tiramos los pies por reciclar. ¿Crees que es importante reciclar? Vale. ¿Coneixes l'illa de basura? Sí. Vale, te la vamos a dar. ¿Qué te parece? Pues suena un poco de asco que la gente tenías que una vida ahí de o sea, como ni animales, o sea, enfermos. ¿Qué penses que s'ha aconseguit reciclar? Pues que ni que menys residuos per ahí y que el món estigui. Bon, doncs fins així l'entrevista. Cortáis y lo decimos. ¿Coneixes la llei de les 3 R's? Sí. ¿Quién es? ¿Qué me ha dejado? Bon dia, pues estem en quart en una mina de 6è i... Joder! Hola, bona vesprada. Estem en Marc, de la classe 6è. I anem a...